el Terrassa ha sumat aquest diumenge la quarta derrota de la temporada després de perdre per 2-1 amb el Cornellà. Els de Miqui Carrillo han merescut puntuar, però s'han deixat remuntar pel rival quan aquest jugava amb 10. Tot i la derrota, els agarencs escalen un lloc a la classificació. Són quarts i tornen a posicions de play-off gràcies al seu millor gol a baraix respecte a Rubí i al mateix Cornellà. Primera part molt equilibrada, amb ocasions per a tots dos equips, però sense gols. Héctor, en un xut llunyà, s'ha trobat amb una molt bona aturada de José. Els del Baix Llobregat s'han mostrat molt perillosos a pilota aturada i el travesser ha evitat el gol local en els primers temps. La segona meitat no ha pogut començar millor per als interessos del Terrassa, ja que una gran acció personal de Gallar ha acabat amb l'únic gol dels de Carrillo. A més, el Cornellà s'ha quedat en inferioritat per l'expulsió de Pelegrí. El partit es posava de cara per al Terrassa, però els locals han tingut fent la victòria. Un penal de Sergi Pérez a Matamala ha acabat amb el gol de l'empat, obra de Cazorla en el minut 67. I 11 més tard, i a la sortida d'un córner, el Cornellà ha mostrat el seu potent joc aeri. El seu capità, David García, ha capgirat el marcador. Una llàstima, no diria jo, una llàstima. Penso que quan el partit el teníem més controlat i millor amb 0-1, amb ells amb 10, bueno, pues amb dos pilotes parades, no? Un penal i un córner, que són molt poderosos a la pilota parada, doncs se'ns va un partit que jo penso que podia haver sumat, podia haver guanyat. No, no hi ha més, que ja et dic, l'equip ha treballat molt, ha lluitat molt per sumar una victòria, que seria, ha sigut una victòria molt important. Diumenge el Terrassa rebrà el Sant Boià a l'Olímpic, un dels equips més en forma a les últimes jornades.